El coeficient de fricció expressa l'oposició al moviment que ofereixen les superfícies físiques de dos cossos en contacte. En aquesta pràctica l'estudiarem i observarem com va variant segons el material utilitzat, ja que el valor del coeficient de fricció és característic de cada parell de materials en contacte. No és una propietat pròpia d'un material. Depèn de molts factors com la temperatura, l'acabament de les superfícies físiques, la velocitat relativa entre les superfícies, etc. Aquests són els materials que es necessiten per realitzar la pràctica. Primer, paper de vidre de diferent gruix. Nosaltres concretament n'hem utilitzat 2. Suro, fustes, corda i fil, un pot de iogurt gran, és a dir, un recipient, polispati i politges, diferents pesos, i dinamòmetres per poder calcular els newtons. També necessitarem unes tisores per tallar el fil i una calculadora per poder fer els càlculs. Primer començarem amb el suro com a primera superfície de la pràctica. El primer que farem serà col·locar les peces adequades dins del pot de iogurt, que seran 2 de 50 grams, 2 de 20 grams i 5 de 10 grams, que faran una força de 2,4 newtons. Després haurem de lligar una corda al pot i aquesta corda s'ha de passar per unes politges. Aquesta politja s'haurà de posar al cantó de la taula perquè la gravetat faci l'acció de moure el pot. A la corda que passa per la politja haurem de posar-li un cert nombre de peces perquè avanci a velocitat constant. Aquestes peces seran 3 de 20 grams i 2 de 50 grams, que donaran un pes de 2 newtons. El segon material que farem servir és una fusta llisa i suau, amb bastant menys coeficient de fricció, com a la prova anterior. Aquí també necessitarem les peces que ficarem a dins del pot de iogurt, que són les mateixes que abans, però en aquest cas no necessitem tant pes com anteriorment. Per estirar del pot aquí només necessitarem un de 50 grams i 2 de 20 grams, que ens donaran una força de 1,3 newtons. Seguidament utilitzarem el tercer material, el paper de vidre dur. En aquest obtindrem un coeficient de fricció més elevat. El mateix hi succeeix amb el pes que necessitem per moure-ho a causa de la seva superfície més rugosa. Les peces que farem servir són 2 peces de 50 grams i 3 de 20 grams, un total de 160 grams, i la força aplicada serà de 2,1 newton. Per finalitzar, toca el paper de vidre llis. Com el seu nom indica, tindrà un coeficient de fricció relativament baix. Aquesta va sortir a la perfecció al segon intent, aplicant un pes de 75 grams a la politja repartit per una peça de 50 grams, una de 20 grams i una d'1 gram. Això ens proporcionarà una força entre 0,9 newtons a 1 newton. Cal recalcar que el pes dins del pot de iogurt no es va modificar en cap moment, ja que si no els resultats no serien correctes. Conclusions. Amb aquesta pràctica hem pogut veure que depenent de la superfície en la qual arrosseguem l'objecte, varia el coeficient de fricció. Si posem una superfície llisa, el coeficient de fricció disminueix. En canvi, si la superfície és més rugosa, el coeficient de fricció augmenta, com hem pogut comprovar amb tots aquests experiments.